En aquests moments podem saludar també el comandant i instructor de vol Eric Besora per saber més detalls del que passa a l'aeroport del Prat. Eric, bon dia, benvingut i moltes gràcies. Hola, bon dia, Helena. De moment està descartada la presència d'explosius, oi? Sí, això sembla. Al final penseu que nosaltres, quan rebem una alerta d'aquestes, el que intentem fer és baixar el més ràpid possible, intentar aterrar i deixar l'avió en una zona segura, desembarcar la gent i després allà ja entren els cossos de seguretat a mirar si hi ha alguna cosa. Nosaltres no podem fer gaires coses més. Clar, una circumstància que deu inquietar moltíssim, no només a la tripulació. Passatgers, entenc que passatgers no saben res en un cas de que hi hagi un avís de bomba en ple vol? Clar, heu de pensar que d'avisos de bomba no tot és tan fàcil com trucar i dir mira, he posat una bomba en aquest vol, sinó que això abans ha tingut ha passat per alguns departaments de la pròpia companyia abans que els hi arribés amb els pilots i han vist que era una amenaça real, no? Llavors, quan han detectat que podia ser una amenaça real és quan s'ha comunicat amb els pilots i llavors els pilots han fet aquest aterratge. En els passatgers jo no crec que se'ls hagi dit res perquè a més han acabat el seu destí, que era Barcelona. Clar. Llavors suposo que han vist al final que han aterrat i han sortit per un lloc una mica diferent, però no es deuen haver notat gairebé res més, excepte de veure molta policia. T'ha passat alguna vegada? No. Les amenaces de bomba és una cosa que cada cop n'hi ha menys i per sort a Europa són coses molt difícils de veure. Clar, deies el protocol, en aquest cas, en ple vol, entenc que el protocol és molt diferent si l'avió ja ha aterrat. Imaginem que l'avió ja acaba d'aterrar i hi ha constància d'aquest avís de bomba. Sí que hem vist, i podem posar la imatge, que l'avió ha estat ràpidament apartat, per motius de seguretat, òbviament, del que és la zona on estan tots els vols a punt d'enlairar o que ja han aterrat. Si us hi fixeu, abans heu posat la traça de l'avió i dèieu això que havia fet una ruta una mica especial, és perquè simplement han canviat la pista per on havia d'arribar aquest avió i han ficat la pista del mar, que és la que es fa servir a partir de la nit, no? I simplement ho han fet perquè la zona aquesta que està apartada, la zona de seguretat que té l'aeroport per deixar l'avió en cas que hi hagi una bomba, és al final d'aquesta pista. Llavors, d'aquesta manera podia sortir per la pista molt més ràpid i estar allà. Com dius, és molt diferent si estàs a l'aire que si estàs al terra, però de fet si estàs al terra es fa exactament el que han fet ells, que és anar a una zona de seguretat que et marca l'aeroport i després desembarcar la gent i un altre cop els de seguretat se n'encarreguen. Jo abans preguntava, dic, clar, la gent es desembarquen, tothom està sa i estalvi, i això és fantàstic, però se'ls fa algun tipus d'interrogatori, entenc, o no cal perquè, diguem que des de seguretat ja se sap l'origen i es pot identificar perfectament l'origen d'aquest fals avís de bomba? Clar, jo no crec que es pugui identificar directament, segurament almenys un pas per la policia els passatgers segur que el tindran. Potser suposo que serà una cosa molt senzilla, depèn d'on hagi sortit l'avís de bomba, però segur que han passat per la policia. Clar, estem en una situació internacional delicada, això fa pensar que aquests casos són complexes. Noteu que la situació... Us he perdut. No sé si noteu, t'estava dient... Eric, m'escoltes ara? Eric? He perdut el so, perdó. Ha perdut el so l'Eric, no m'escoltes, Fes-me que no... Ara sí. Ara sí? Val, perfecte. Et deia que, clar, estem en una situació internacional que està molt tensionada. No sé si noteu i percebeu d'alguna manera vosaltres com a pilots, com a comandants, el que està passant al món. Bé, sí, sobretot, clar, nosaltres al final, jo volo en una companyia que és europea i vola per Europa i prou, però sí que és veritat que et trobes en situacions, depèn d'on vagis, que tens més riscos i menys riscos, depèn d'on vagis, no? Llavors sí que tens unes coses a fer específiques, per exemple, si vas a zones més tensionades, no? I això és evident, hi ha hagut èpoques en què les zones, el món no estava tan tensionat i era molt més fàcil volar. Ara hi ha molts llocs on has de fer procediments de seguretat extra i coses extres per si hi ha alguna cosa d'aquestes. I com està afectant també, Eric, explica'ns-ho, a totes les restriccions pel que fa a espais aeris en moments de conflicte, que va passar, per exemple, a Venezuela? Sí, clar, o sigui, tot això està canviant molt per on passen les rutes de vol, perquè de cop i volta et trobes en un espai aeri que està tancat. Ahir mateix teníem l'exemple d'Iran, no sé si ho vau veure, però hi va haver algun avió que estava entrant a Iran i es va haver d'esperar perquè de cop i volta els d'Iran van treure una notificació dient que hi havia l'espai aeri tancat. Llavors aquest avió es va estar esperant abans de poder entrar i al final es va haver de desviar. Clar, aquestes coses, si estan previstes, no impacten gaire perquè les pots
preveure i passes per un altre costat, segurament vol dir més temps de vol, més gasolina, però el problema és quan et passen així en el moment de l'aire. Clar, més temps de vol, més benzina, això, des del punt de vista d'un comandant, vosaltres amb tota la seguretat que parleu, però moltes vegades els passatgers, doncs, tenen por de volar, els hi fa respecte a volar. Quan comencen a veure, aquí quan comencem a veure que l'avió no acaba d'aterrar, que tu ja veus la pista i comença a donar voltes, per exemple, el que ha passat avui, que pel que sabem, l'avió ha estat mitja hora abans de fer l'aterratge. Quines informacions, amb un avís de bomba que estem parlant avui, se li diu als passatgers, se'ls hi trasllada? Jo entenc que l'estona que ha estat esperant ha sigut simplement pel canvi de pista, per fer que, canviar la configuració de Barcelona, normalment surten en direcció oest, per la pista 2-4 esquerra o la 2-4 dreta, no? I canviar aquesta configuració porta un temps. Llavors han estat fent esperes allà fins que els han deixat aterrar per la pista del mar, que és la 02. En aquestes situacions, em sap greu dir-ho així, però en els passatgers, com menys informació els donguis, millor, perquè el que no vols és tenir un problema de l'avió. Si comences a tenir escenes de pànic o problemes d'aquest tipus a dalt de l'avió, és un problema afegit extra. Llavors, en aquest cas, que simplement estaven aterrant a Barcelona i segurament després han fet un procediment extra, jo no crec que hagi dit res més, que esperarem una miqueta, ens estan canviant la pista i aterrem a Barcelona normalment. No crec que s'hagin enterat de res fins al final. Pot passar que algú fins i tot pugui tenir el telèfon mòbil obert i que rebi una notificació d'algú? Això us ha passat? De que tu vols mantenir una discreció en relació amb el que comuniques als passatgers, però en canvi ells reben ja les notificacions a través del mòbil? Clar, a mi no m'ha passat, però clar, amb els avions connectats a internet i depèn de l'alçada que estiguem, tot i que diem que posem el mode avió, a vegades hi ha gent que se'l deixa i a certes alçades ja agafa línia. Llavors pot passar, podria passar i tal. Clar, la situació després es pot complicar més perquè és el que dic, poden haver-hi atacs de pànic a dins de l'avió i és un problema afegit per la tripulació i pels pilots que han de gestionar una cosa més, no? No hi ha una resposta correcta amb això perquè pot passar i ja està, ho has de solucionar i punt. Jo t'he de dir que una vegada sí que vaig viure, ho estava explicant abans, un avís de bomba a dalt d'un avió que anàvem cap a Mallorca i que em va sorprendre d'entrada perquè abans de tot això vaig veure moltes corredisses al passadís per part de les hostesses i després no recordo, perquè ara fa molts anys, si era que ens van donar un gelat, cosa que a mi em va estranyar, que ens oferissin un gelat sense que ningú l'hagués demanat, com una cortesia, una cosa que ens va sorprendre, i després el gelat ens el van prendre de cop. I va ser ja justament quan vam aterrar. Suposo que hi ha maneres d'intentar tranquil·litzar els passatgers davant... No ens van dir, no ens van comunicar, efectivament, com deies, que havia passat això, però ho vam sentir i home, fins que no vam arribar a Sos Sant Joan van ser hores una estona molt ràpida, perquè a més vam arribar molt ràpid, en 10 minuts, de molta tensió. Sí, segur que sí, i segur que no és agradable, i al final passa això, és el que deies abans, quan saps que està passant alguna cosa però no tens control i no saps què passa exactament, et fiques nerviós. És normal, és normal. Tenim imatges en aquests moments, em diu Sara, de l'avió, aquest avió de... L'avió, quan està fent l'aterratge, és un vídeo que ha penjat el perfil a la xarxa X de controladores aèreos i es pot veure, doncs, això, com aquest avió està fent aquest aterratge i veureu que un cop aterrat de seguida surten 2 camions de bombers per escoltar-lo cap a una zona retirada de l'aeroport on hem vist aquestes fotografies en aquell hangar. Aquí el veiem com ja ha tocat terra en aquesta pista. Clar, això és la pista 02, és la que ve del mar i com dieu, sempre que s'aterra d'emergència o amb prioritat alta s'intenta que els bombers estiguin a prop per veure què passa, no? Llavors és molt normal que surtin aquests 2 camions de bombers i l'escortin fins al lloc. Clar, no ha passat res per sort, però si hagués passat, si hi hagués hagut una bomba, quin és l'abast de la detonació? Perquè estem veient aquesta pista, però és que al costat hi ha edificis. Clar, això ja és impossible. Bueno, almenys jo no t'ho sé dir. Penseu que els aeroports tenen aquestes zones que ja deu ser la zona on menys afectació tindrà, però tot i així, clar, no es pot saber l'abast d'una bomba perquè no saps si és una cosa petita o si és una cosa gran. No és el que ha passat. Per sort, com dèiem, has tingut contacte, no sé si amb algú de l'aeroport, si tens alguna última hora en relació amb el que ha passat amb comandants que potser portaven aquest avió. No. Com es viu un fet així a dins d'un aeroport i entre el vostre col·lectiu?
Clar, m'han escrit de seguida uns quants perfils que ens seguim per les xarxes, el Transitari de Catalunya i gent així que té molt contacte amb coses de l'aeroport, i de seguida ha sortit gent que estava treballant a l'aeroport dient «Ei, és veritat, hi ha un Turkish que ha aterrat d'emergència perquè té un avís de bomba». Clar, això... Per començar, en els que estem volant, si estàs volant en aquell moment i hi ha una emergència, a tu et retrassa tot perquè, evidentment, l'emergència té prioritat sencera, no? Si han hagut de canviar la pista i després tornar a ficar les pistes normals, això és un endarreriment encara més gran. Però, a part d'això, no t'afecta res més que en això. Sí que quan passen aquestes coses sempre penses, i si hagués sigut jo, com ho hauria fet i tal, però és el moment de reflexió, pensar-hi, estudiar una miqueta més i posar-se al dia de tot, que per això treballem això. Clar, efectivament, i suposo que també es paralitza per una estona l'activitat a l'aeroport, no? És a dir, la prioritat és aquell avió, aïllar l'avió, que aterri, alliberar tothom, que tothom surti bé i a partir d'aquí després es reprèn l'activitat. Sí, m'imagino que durant almenys els primers minuts, fins que l'avió ha aterrat d'emergència, estava tot parat i ja està. Llavors, a més, penseu que aquesta pista 02, que és la que ve del mar, com he dit, creua les altres dues. Llavors, no hi havia cap avió que pogués sortir en configuració normal ni aterrar en configuració normal. Llavors, segur que per uns minuts s'ha parat tot fins que deuen haver desembarcat a la gent i pujat els de seguretat. Quan han vist que no hi havia res, llavors segurament han recuperat les operacions normalment. Perquè l'avió venia a Barcelona, però podia haver aterrat en un altre aeroport? Què diuen els protocols sobre aquest tema? Clar, tu intentes aterrar al lloc més ràpid on puguis, no? Clar. En una situació d'aquestes. Llavors, aquest ha tingut la sort, entre cometes, de que venia a Barcelona i l'avís li han notificat quan ja devia estar baixant a Barcelona. Llavors, al final, depèn de l'alçada que estiguis, 20 minuts te'ls passaràs fins a arribar a l'aeroport. Llavors, potser ja era més fàcil arribar a Barcelona que no pas desviar-se a algun altre lloc. A part, pensem que Barcelona és un aeroport molt gran, té molta infraestructura, està molt preparat, llavors segurament dels d'aquí al voltant, abans que anar a Girona o a Reus, per exemple, que per exemple a Girona venint des del cantó que li venia potser podien estar més a prop, és molt millor aterrar a Barcelona perquè està molt més preparat, no? Però sí, si això et passa en un altre lloc, no arribaries fins a Barcelona. Està clar, segur que, a més, aquest avís de bomba, aquest fals avís de bomba ha tingut conseqüències també en els vols que havia de fer aquest avió de Turkish Airlines, que ara està aturat a l'aeroport del Prat. Segueixes amb nosaltres, Eric, però tenim última hora des d'allà amb Xesco Tàpies. Última hora, Xesco. Sí, doncs, mentre es van aclarint les circumstàncies d'aquesta amenaça, segons publica i ha pogut saber l'Agència Catalana de Notícies de fons de l'aerolínia Turkish Airlines, doncs l'avís de bomba s'hauria produït a partir d'un passatger que dins l'avió hauria creat un punt d'internet, hauria creat un accés a internet configurant el nom de la xarxa i incloent allà doncs una amenaça de bomba. Un altre passatger ho hauria vist i hauria alertat a la tripulació doncs, que aquest passatger, doncs, suposadament amb coneixements informàtics, hauria estat manipulant la xarxa per crear aquest avís de bomba. Això de moment és el que sabem doncs, del que podria haver-se produït dins d'aquesta aeronau que venia d'Istanbul amb destí a Barcelona, Helena. No sabem qui és el passatger. Entenc que el passatger està detingut, òbviament, i a l'espera de saber més detalls. Un passatger realment, mira que podíem imaginar situacions, però que des de dins del mateix avió un passatger creés aquest avís de bomba que ha provocat tota aquesta tensió, inquietud, totes aquestes alertes. Déu-n'hi-do. Eric, què et sembla tot el que estava explicant el Xesco? Just ara m'havien enviat un WhatsApp explicant-me exactament aquesta informació. Doncs sí, és aquestes coses sorprenents que tenim els humans, que no saps ben bé per què passen aquestes coses. Tot i així t'he de dir que en la majoria de casos, quan no passa res, evidentment, les amenaces sempre, molts cops, surten de propis passatgers que diuen alguna cosa o que escriuen alguna cosa en algun paper, o com en aquest cas amb més tecnologia han canviat el nom del wifi o alguna cosa així, no? Llavors, encara que sembli impossible, a vegades aquestes coses surten des de dins dels passatgers mateixos. Déu-n'hi-do. En una situació com aquesta, qui ho ha de saber de la tripulació? Ho sap tothom? Ho saben les hostesses? Sí, ho sap tothom. És a dir, tu com a comandant avises a la tripulació, venen a la cabina, progressivament, entenc per no cridar l'atenció, no?
El que es fa, nosaltres tenim contactes amb el jefe o jefa de cabina, que és el que se n'encarrega de la pròpia cabina, li notificam i ell o ella el que fa és notificar-los als altres membres de la tripulació. I això es fa perquè, mentre els passatgers no saben res encara, els membres de la tripulació estan intentant buscar si realment hi ha algun objecte estrany o no hi ha cap objecte estrany. Llavors, si de cop i volta trobessin un objecte estrany, evidentment, com a nosaltres, això ja és una alerta vermella molt directa de que hem de fer alguna cosa, no? Però si els tripulants de cabina veuen que no troben res, tot i l'avís, doncs, bueno, diguéssim que és diferent. Eric, quin és el proper vol que agafes? Doncs demà a Edimburg. Edimburg, que vagi molt bé i m'ha agradat molt poder mantenir aquesta conversa, sobretot perquè ha acabat bé. Ha acabat bé, ha estat molt interessant, ha estat molt interessant tot el que ens has explicat d'aquests protocols que es posen en marxa quan, malauradament, hi ha un avís de bomba que l'havia creat un mateix passatger des de dins d'aquest vol de Turkish Airlines. Déu-n'hi-do. Gràcies, Eric, que vagi molt bé. Nosaltres ara ja ens anem cap a l'espai de la cuina amb la Maria Nicolau.